segon Codi d'Ètica de les Infermeres Catalanes es va començar a elaborar el 2010 per fer la renovació. Primerament, durant uns mesos, un grup, representants dels 4 col·legis van estar elaborant el projecte. En tot aquest procés van participar unes 3.000 infermeres i altres professionals dels 46.000 infermers que hi ha col·legiats a Catalunya. Ens preocupava saber quins problemes vivien les infermeres, quins conflictes tenien i que a més pogués ser en un format que la infermera el pogués portar a la butxaca i en un moment donat que tingués un conflicte el pogués consultar i que s'adaptés als problemes quotidians del dia a dia de les infermeres. Temes que aborda el Codi i que millor en molts codis d'altres països no estan presents era l'objecció de consciència, la paga, després la justícia social,